Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La fallida de l'empresa deixa paralitzades les obres del Col·legi Ros de Corella de Gandia. Gandia, destinació de referència per a 450 agències de viatge. En matèria educativa, de nou l'edificant porta problemes a Gandia en les actuacions de centres educatius. En aquest cas, el col·legi afectat és el Ruiz de Corella, que té les obres paralitzades després de la fallida de l'empresa que estava executant el projecte. Una actuació per un import de quasi 1 milió d'euros i un termini d'execució de 4 mesos que, de moment, està pendent de completar. L'actual situació la revelava la pròpia consellera d'Educació, Raquel Tamarí, durant la seva visita a este centre educatiu fa uns dies i després de comprovar l'estat de l'actuació que s'ha quedat incompleta. Des del mes de juliol de l'any passat s'havia licitat esta construcció, però segons fonts municipals, l'empresa adjudicatària va fer fallida amb les obres ja en marxa. La regidora d'Educació, Carmen Fuster, ha explicat que fa uns mesos l'Ajuntament realitzava unes obres d'emergència per a finalitzar l'actuació que s'havia quedat pendent per part de l'empresa i ara ja està en marxa un nou plec de condicions per adjudicar una altra vegada l'obra de millora. La consellera recalcava que tant l'Ajuntament com la Generalitat Valenciana estan treballant per a reactivar aquesta actuació. I d'una notícia dolenta en l'àmbit educatiu a una bona, la consellera Raquel Tamarit ha anunciat també que la inversió del futur centre integrat de FP de Gandia ascendeix a 23 milions. La titular d'Educació ha recordat que el centre tindrà capacitat per a 900 alumnes i albergarà les branques d'hostaleria, sanitat, medi ambient, marítim pesquera i instal·lacions elèctriques. Gandia és el destí triat per a la celebració de la primera edició del Congrés Intermundial d'Agències, una cita que serà ja per a l'any que ve, però que convertirà la ciutat en un gran aparador perquè fins a Gandia es desplaçaran representants de més de 450 agències de viatge, tant nacionals com procedents d'Itàlia, França i Portugal. Un esdeveniment de col·laboració públic-privada que arriba de la mà del Consistori i l'empresa Intermundial, que se celebrarà del 12 al 14 d'abril de 2024. El regidor de Turisme, Vicent Mascarella, ha assenyalat que aquest congrés és una magnífica notícia que consolida Gandia com a destinació turística de referència. El socialista ha destacat que la ciutat serà punt de trobada d'intercanvi d'experiències. Més enllà de la importància, no?, que aquestes 450 agències que se poden multiplicar per 2 el número de residents en un cap de setmana que no és temporada alta, sobretot també és l'oportunitat que tenim que opinadors, generadors de decisions últimes estiguin durant un llarg cap de setmana a la nostra ciutat. Una oportunitat també per a que coneguin la nostra platja, que és que no ho hagin fet, per a que visiten i coneguin els nostres productes turístics. Per part seva, Emilio Fonseca, responsable de la delegació en la zona de Llevant d'Intermundial, ha revelat que totes dues parts estaven treballant en este projecte des de Fitur i que ara s'ha materialitzat. Fonseca ha explicat que Gandia és una ciutat amb molt de potencial i per aquest motiu ha sigut el destí triat. Les instal·lacions que té Gandia hem cregut que són molt, molt bones, ¿vale? En altres accions que hem fet junt a Gandia així molt bé, entonces creguem que és un destí on podem fer este primer congrés, portar a 450 agències. La idea seria, una part seria mercat nacional, però altra part seria mercat italià, francès i portuguès. El principi del final del problema. Són paraules del regidor delegat de la Setmana Santa de Gandia, Miguel Ángel Picornell, per a qualificar aquest pas donat per l'Ajuntament perquè les germandats disposen d'un local en condicions per albergar les seues imatges escultòriques. En el nostre programa de l'entrevista, el regidor ha apuntat que 6.000 euros que el govern local destinarà són per a un projecte de ciutat i que compleix amb la demanda de la Setmana Santa. De fet, Miguel Ángel Picornell ha explicat que durant aquest temps s'ha realitzat una diagnosi del que s'havia de fer i entre aquestes qüestions calia preguntar a la Setmana Santa què és el que necessita.
El regidor ha apuntat que més que un local museu, el que necessita el col·lectiu és un espai on guardar les imatges. Això sí, ja es veurà si en el futur es converteix en projecte museístic com a tal. Si s'havia de fer una diagnosi, és molt fàcil, i parla de tots els partits, perquè el paper és molt sofrit i ho aguanta tot, arribar a les eleccions i dir que anem a fer un museu. Però realment el col·lectiu de la Setmana Santa, algú li ha preguntat si el que vol és un museu o què és realment el que necessita, i ahí és on van començar a veure que realment més que un museu en un edifici construït en un solar i claus en mà no se sap a on, el col·lectiu de Setmana Santa el que demana és un local, una nau, a on albergar les imatges. Miguel Ángel Picornell era rotund en afirmar que l'opció era que ni el consistori ni les germandats ni la Junta Major s'hipotecaren. Amb aquesta alternativa ara comença el camí amb l'inici de la licitació i ja serà la Junta Major la que marque el rumb durant els pròxims anys. I sobre els actes del dissabte i el diumenge passat, també hem parlat en el nostre espai amb el regidor delegat de la Setmana Santa de Gandia, que ha destacat el valor documental del Passió. Una revista de referència com la qualificada i que és molt esperada, no sols per la ciutadania de Gandia, sinó per germandats, confraries i diòcesis de tota Espanya. Una publicació que ha afegit Miguel Ángel Picornell s'ha superat en aquesta ocasió i que considera que podria anar més enllà quant a títol. Salvaguardant les distàncies amb les falles i el foc i flama, el regidor considera que ara podria ser el moment que el passi obtinguera la distinció de llibre d'interès turístic, com té precisament el foc i flama. Afirma Picornell que si la Setmana Santa de Gandia és festa d'interès turístic nacional, la publicació també hauria de ser-la. Bueno, jo crec que és l'hora de demanar-ho, no? Perquè si la Setmana Santa de Gandia és una Setmana Santa declarada d'interès turístic nacional, la seva publicació, no, el seu òrgan d'expressió, aquell que apareix cada any, hauria de ser també una publicació que fora declarada d'interès nacional. No? L'interès el té, el que passa és que no té el títol, no, el títol oficial. Fins al pròxim 9 d'abril tenen l'oportunitat de visitar l'exposició Art Aniversari a la Casa de Cultura de Gandia, una mostra en la qual el Col·legi Escolàpies celebra el 10è aniversari de la posada en marxa en el centre del batxillerat artístic i que recull treballs d'antics alumnes. La mostra es va inaugurar divendres passat en la presència de l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, qui deia sentir-se doblement orgullós per aquesta iniciativa. No, sí, jo vaig ser alumne d'Escolàpies 15 anys, tota la meva etapa educativa, el major aprenentatge d'una persona, que és la seva etapa formativa primera, i també orgullós perquè la qualitat del Col·legi Escolàpies, de totes les institucions educatives de la ciutat, però també del Col·legi Escolàpies, és palesa, està a la vista. 10 anys de formació en batxillerat artístic, que són tots els que porten cursant els alumnes, els més de 200 alumnes que han passat pel seu batxillerat, donen el resultat que s'ha vist. I això és prova del talent de la ciutat. El Col·legi Escolàpies és un dels pocs centres concertats de la comunitat a oferir aquest batxillerat artístic. El titular de la Fundació Escolàpies, Domingo Ballà, comentava que en el seu moment va suposar tota una revolució. La veritat és que sí, vam apostar fort en un moment determinat, pensàvem que havíem que mirar endavant. En aquell entonces, fa 10 anys, encara que parega que està ahí, però el batxillerat artístic encara no estava molt reconegut i era una aposta forta per una nova línia educativa. Bueno, vam apostar per ella, la vam implantar i ara estem contents, no? El següent, no? O sea, ha sigut un èxit d'alumnat que ha passat per allí, un èxit de gent que ha trobat feina en el seu àmbit i, bueno, l'únic que puc dir és que tornaríem a fer-ho. Més Gandia aconseguia plenar el dissabte tota la plaça Jaume I durant la presentació de la candidatura d'esta formació per a les eleccions municipals del 28 de maig. La candidata a l'alcaldia de Més Gandia, Alicia Izquierdo, es dirigia a les més de 500 persones assistents i afirmava que juntes anem a dirigir el proper govern de Gandia, a portar endavant les polítiques valencianistes, verdes, socials, feministes i inclusives que Gandia es mereix. Esta última setmana apareixia la notícia, sabeu que des del 2015, quan l'Assemblea Més Gandia iniciava el seu camí, nosaltres vam néixer la mateixa il·lusió de sumar ja en aquell moment totes les esquerres, alguns companys es van quedar pel camí, però és que en el 2023 damunt hem aconseguit també que els companys dels Verds de Gandia s'hagin sumat, així que Miguel, Sònia i Salva en la candidatura, però tota la resta també de companys dels Verds, que els heu volgut donar el vostre suport. Moltíssimes, moltíssimes gràcies.
Durant la presentació, Esther Sapena, número 2 de la candidatura, integrada en Compromís, explicava que l'objectiu dels components de la llista és treballar per Gandia i per la seva gent. I mentre, el candidat per Esquerra Unida, el número 3 de la llista, Nahuel González, posava en valor la importància de la militància de base. Recordem que al llarg de la setmana passada els donaven tots els detalls del reste de la llista de Més Gandia. El PP de Gandia segueix amb les presentacions de suport a la candidatura de Juan Carlos Moragues. En aquest cas, el protagonista ha sigut Víctor Rubio, però la sorpresa és que no anirà com a integrant amb un número determinat de la llista, sinó que ja s'ha presentat com un futur càrrec del govern local. L'entrenador de bàsquet serà el director general de la regidoria que dirigisca Ximo Mas. De fet, el metge ha sigut l'encarregat de presentar-lo al costat del candidat Moragues i tots dos s'han mostrat entusiasmats de treballar junts en este projecte. El candidat a l'alcaldia ha elogiat a Víctor Rubio i ha afegit que el seu projecte estrella es convertirà a Gandia en la ciutat de l'esport. Per part seva, l'entrenador ha insistit que vol aportar el seu granet d'arena per ajudar, diu, a aquest canvi que volem tindre. Mi proyecto estrella es transformar a Gandia en la ciudad del deporte. Cuando me pregunten, ¿cuál es tu eje principal de tu política? Pues que Gandia sea ciudad del deporte. Especialmente gracias a Juan Carlos Moragues y a Ximo Mas por pensar en mí y por creer que de verdad yo podía ayudar a este cambio que pretendemos traer, ¿no? El Poliesportiu de Bellreguard acollirà este cap de setmana la primera edició de l'anomenada Fira de la Salut. Baix el lema Fem Salut, Fem Poble, es mostrarà el treball d'entitats, col·lectius i associacions que treballen per la salut i es donaran a conèixer les activitats que realitzen al llarg de l'any. Una fira organitzada des del Departament de Salut de Gandia i que naix amb l'objectiu de reconèixer a aquestes entitats que són exemple de la importància de la participació comunitària a l'hora d'abordar la salut i el benestar. Durant la vesprada de divendres i el matí de dissabte hi haurà tallers i taules redones, així com també activitats físiques. Bueno, pues creo que el motivo más importante es el de celebrar, ¿no? El de celebrar. Venimos de una pandemia, venimos de un momento muy complicado, tanto para las compañeras y compañeros sanitarios, para la ciudadanía, lo hemos pasado mal. Y creíamos que era momento de celebrar que hay un montón de gente, de colectivos, asociaciones, ayuntamientos, que están trabajando por la salud, el bienestar o el bien común de todas las personas. Y era cómo nos juntamos todos y celebramos que estamos aquí y que hay un futuro por delante y que podemos ponernos a trabajar para mejorar. Todos y todas. La lluna s'amaga y el sol comienza a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.